Després d'aquest any de pandèmia tan difícil, la veritat és que un aprèn a valorar molt més les coses que té al seu voltant i tot el que li passa tant a ell com a la seva família i la gent que l'envolta, no? I sobretot apreciar aquells petits detalls que potser fa un any i mig ens passaven desapercebut. Hemos aprendido la importancia de cada uno de nosotros dentro del sistema, la importancia de cada pequeña cosa, de cada gesto. Hemos sido conscientes de nuestra fortaleza, pero al mismo tiempo de nuestra vulnerabilidad. Espero que después de todo esto, en un futuro y ante una situación similar, seamos conscientes de que tenemos dos opciones: repetir los mismos errores o cambiar y tomar decisiones diferentes. Jo crec que el que hem après de la pandèmia és donar-nos compte de lo fràgils que som com a societat. La solidaritat ha estat molt bé i el treball en equip també, però és veritat que la pandèmia ha tret el millor dels millors, però també el pitjor dels pitjors. Todo el mundo ha aprendido a enfrentarse con la fragilidad. Yo sabía ser frágil, ahora lo saben todos y todas. Una de las cosas que se ha hecho más evidente a raíz del coronavirus es que sin investigación no hay cura, además de la importancia de un buen sistema público de salud, que también ha tenido un efecto colateral en esta situación inédita. El que hem après és la importància de tenir cura els uns als altres i la importància de la salut. Cuando sabes que hay dos días del año en el cual no vas a poder hacer nada, te ponga como te ponga, tenga todo el dinero del mundo, no vas a poder hacer nada, que es ayer y mañana, aprendes a vivir en el presente. Y la vida a la vez diferente, la afrontas diferente. Yo pasé de un viernes llevando muchísimas personas en autobús a un lunes llevando 10 nada más en toda la jornada. Del ruido, del llanto de un niño, de la sonrisa, del murmullo, al silencio más absoluto, que solamente era roto cuando los ciudadanos salían a aplaudir. Y estamos agradecidos por ello. La vida nos da y nos quita. A nosotros nos quitó un compañero, a César, al cual queríamos muchísimo, pero también nos ha dado una lección de valorar y agradecer lo que tenemos. Por lo tanto, mientras tenga vida, ser feliz. Em sento molt, molt orgullosa d'haver format part d'aquesta unió. He après que els moments difícils, el més important, és treballar tots plegats. Però sobretot hem après a relativitzar, treballar en equip i valorar els altres. Podríem millorar també moltes coses en un futur, però crec que hem fet tot el possible tant al passat i ho estem fent ara, en el present. Mirar hacia atrás, lo más emocionante de todo es pensar en todas las restricciones que la población ha aceptado y los cambios de hábitos en sus vidas. Lleva implícito una solidaridad tremenda, ¿no? Como individuos y familias. Y en estos meses, una de las cosas que he aprendido es a valorar el aquí y el ahora. El haber tenido que salir de nuestra zona de confort y adaptarnos a cualquier situación a lo que nos hemos enfrentado. Que tenim bastanta més paciència del que ens esperàvem. I també potser hem après que la importància de les coses que tenim a prop, no? Del teixit social, familiar, del barri, que la resposta a moltes coses està molt a prop i potser això ho teníem molt oblidat. Hem après que la gent pot donar el millor i el pitjor de si mateix, com per exemple els sanitaris, que van donar el millor d'ells mateixos per poder cuidar i perquè la gent pogués viure. I el pitjor, la gent, egoístament, que només pensa en sortir, amb sortir el cap de setmana fora i tot això. I els que hem d'aprendre tots són dels nens. Els nens han portat la mascareta hores i hores i hores sense queixar-se, mentre que els altres, quan la portaven 10 minuts, es queixaven. O no els hi anava bé o no els hi agradava. D'ells és els dels que hem d'aprendre. A nivell personal, que, bueno, doncs a valorar, no? Les coses tan importants com és estar a prop de la família, els amics, les abraçades, no? Aquesta estima que tant necessitem com a persones, com a humans que som. Hem après a valorar-ho tot. Un simple petó, una abraçada, un t'estimo. Fins i tot una trucada de telèfon i una veu a l'altre costat. El món mai tornarà a ser igual. Però jo m'emporto lliçons inoblidables. Com adaptar-me al canvi, arribar a un equilibri emocional, la unió entre persones i ser conscient i haver descobert el concepte de llibertat. Hem après una miqueta a apropar-nos a la gent que tenim al costat, vale? Companys. Hem après a deixar de banda qui és més, qui és menys. Una miqueta, doncs, bueno, estar tots en un mateix barco, per dir-ho d'alguna manera.
de las experiencias mejores que he sacado durante este último año tan extraño que hemos vivido es ver cómo cuando nos lo proponemos todos podemos trabajar juntos con el mismo objetivo y conseguir cosas que parecían imposibles. Eso es lo que es una lectura muy positiva que me llevo de todo esto. Però penso que no tot ha sigut negatiu, perquè aquesta pandèmia ha fet que molts dels canvis que ens plantejàvem en un futur s'hagin pogut avançar i d'aquesta manera poder construir un món millor. A la vegada que hem après a ser més solidaris amb els més vulnerables, més empàtics, hem sigut més creatius, inventant noves formes de relacionar-nos, també hem fet accions més sostenibles i és per això que estic molt convençut de que amb paciència i esperança ens en sortirem. Durante esta pandemia hemos aprendido a valorar sobre todo la salud, a valorar más que nunca los momentos que pasamos con nuestra familia y nuestros seres queridos y a trabajar en equipo. Hem après que hem de compartir i que és important el valor humà, no? I el compartir i el treball en equip. Como trabajador, como vigilante de seguridad, yo siempre he pensado y sigo pensando que estamos para ayudar a las personas. Y aquí he podido demostrarlo, ¿no? Independientemente de que yo, por suerte, afortunadamente, lo hago en plan como vigilante de seguridad y también lo hago como de sanitario, ¿no? És el poder que té el treballar en equip. El fet d'unificar esforços i treballar per objectius comuns fa que arribem molt més lluny. I aquesta és la meva esperança. Què hem après aquest últim any? Hem après a ser millor companys. He après que hem de tornar a aprendre a valorar tots els petits detalls que dona la vida cada dia. La importància en l'acompanyament de familiars a pacients durant l'ingrés. El que he après és a valorar les petites coses, perquè a vegades volíem moltes coses i ara que en el moment que ens hem tingut que aïllar i separar-nos una mica de la família, aprecies el que realment és important en aquesta vida i els petits moments i no es necessiten tantes coses. Y vivir el momento y el ahora. Quizás lo que más hemos aprendido en este año de pandemia ha sido lo importante de trabajar juntos, de ser un equipo, de ayudar unos a los otros y de alguna manera de las pequeñas cosas. He aprendido en este tiempo que le damos demasiadas vueltas a cosas que realmente muchas veces no tienen tanta importancia. Que lo más bonito es disfrutar de los momentos simples que tenemos a diario. He après que és molt important el bon rotllo entre els equips per fer front als grans reptes i estic molt contenta per això. Tinc molta sort de la gent que m'ha rodejat tot l'any. La importància del treball en equip, del consens en les decisions i l'anar tots en una. El que hem après una mica és no tenir grans expectatives que només porten a frustracions perquè no sabem si es podran portar o no, sinó a viure el moment present i que els que estimem estiguin amb nosaltres visquent-lo, simplement. Potser el que més he après aquest últim any és a ser més resilient i adaptar-me més a les situacions tal com venen. De una situación así no se sale sin el trabajo en equipo y otras como que la vida son 4 días y hay que vivirlas y que el límite de nuestras capacidades va siempre mucho más allá de lo que pensábamos. A valorar molt més la vida, a no donar-li tanta importància als objectes i a saber agrair i donar les gràcies al teu entorn per seguir aquí lluitant amb tu. En un año que hemos aprendido a empatizar los unos con los otros, a valorar los esfuerzos que realizan los demás y sobre todo a valorar las pequeñas cosas de la vida que echamos de menos cuando no las podemos tener. Jo crec que després d'aquest any tan difícil, el que sí hem après és que som fràgils, som vulnerables i això és algo que ens ha revelat la pandèmia. Per altra banda, jo crec que també ens ha donat el missatge de que la ètica individualista de la societat actual no és suficient per encarar aquest tipus de problemes més globals. Después de un año como el que estamos pasando, como el que hemos pasado, una de las cosas que todavía me sorprenden es que tengamos ilusión por cosas. Y yo la verdad es que tengo muchas, muchísimas, porque pienso que esto se está acabando, se va a acabar y vamos a poder de alguna manera recuperar nuestra vida. Y eso es exactamente lo que me ilusiona, poder volver a disfrutar de tiempo con mis amigos, con mi familia, de viajar, de poder leer y poder leer cosas que no tengan que ver con
la infección por SARS-CoV-2. La verdad es que tengo ganas de poder recuperar la vida nuestra, nuestra vida de antes. Ara, el que més m'il·lusiona és veure que la població es pot vacunar, que la meva família ho farà aviat i que ens podrem abraçar d'aquí a poc. Poder recuperar l'alegria, la llibertat, els besos, els abraços, els temps bonitos con nuestros seres queridos. El día a día, al fin y al cabo. Lo que más ilusión me hace es saber que tarde o temprano voy a poder volver a abrazar a mi familia, a mis amigos. La necesidad de ayudar a los demás, de facilitarle la vida, la necesidad de una buena lectura, leer me da la vida e ir a la playa y respirar la brisa de mar. Poder tornar a abraçar i a petonejar els meus pares amb llibertat i sense por, perquè és el que més necessito per sobre de tota la resta de necessitats que pugui tenir. Poder tornar a fer viatges i sobretot poder tornar a estar amb amics que fa molt de temps que no veig per culpa de la Covid. Així que portem-nos bé, per favor. Fem-ho bé. M'il·lusionen coses tan simples antes com escuchar a los niños en el parque jugar, dar un abrazo cuando me apetezca, con los amigos a tomar algo, un concierto, o algo tan simple como ir al súper, coger un yogur de la estantería, mirar las calorías que tiene y devolverlo a la estantería sin sentirme culpable por haberlo tocado. Volver a las rutinas de la antigua normalidad. Eso es lo que me ilusiona. Em faria moltíssima il·lusió veure la cara de la gent, la seva expressió, el seu somriure. El que m'il·lusiona de la vida és la vida en si. És viure cada moment amb consciència plena, amb il·lusió, amb ganes, estant molt present en aquest moment i sempre buscant moments que et facin vibrar alt i que facin viure la vida en plenitud. Per exemple, ara és dilluns, està plovent i no sabem si el dia s'aclarirà o no, o si continuarà plovent i serà meravellós igualment. El que més m'il·lusiona és que a poc a poc se va volent de la normalitat, però al final sempre va quedar aquesta emoció del reencuentro, el poder fer un abrazo, que esto antes no se le daba tanto valor y ahora se está valorando un montón, y creo que al final de cualquier situación trágica pues se seca algo mágico y bonito. ¿Qué me hace ilusión? Me hace ilusión que vacunen a la población lo antes posible. Me ilusiona dejar de tener miedo, poder acercarme a mis padres sin miedo, poder abrazarlos, tener a los míos. Eso es lo que quiero después de un año de pandemia, lo que me ilusiona, volver a soñar. Eso es lo que quiero. Em fa especial il·lusió retrobar-me amb la meva família de fora i poder gaudir de nou les sobretaules amb les meves amistats. Veure que arriba l'estiu, que els dies són més llargs, que la gent que m'estimo està bé, que veuré gent que fa temps que no veig, que els nens creixen bé, petites coses de cada dia. M'encantaria que tots hayamos mejorado como persona, volver a disfrutar de tiempo al aire libre con mi familia y amigos, sin preocuparme de la hora o la distancia, cenar en un restaurante, viajar. Que llegue el verano, poder tomarme un buen descanso y escaparme con mi pareja a hacer la ruta de los vinos por Alsacia y después irnos todos juntos con los niños y mi familia a Menorca. El que m'il·lusiona, el que em fa seguir feliç al dia a dia són els petits detalls. Estar envoltat de la meva gent, dels meus éssers estimats. El poder volver a hacer murales como este y poder trabajar como artistas tan increíbles como Philip Stanton. Y tirar adelante y seguir haciendo arte. Doncs em fa molta il·lusió tornar a la normalitat i poder estar amb la gent que estimo. Amb els meus pares, amics, poder fer petons, abraçades, poder estar tot arreu sense restriccions i sobretot sense mascareta. El que més m'il·lusiona és compartir els moments amb la meva família, amb els meus amics, amb els meus companys de feina. Si algo m'il·lusiona després d'una època tan difícil és ver que mucha gente ha dado el paso para abrirse y expresarse plena y libremente. El que més il·lusió em fa és tornar a estar amb la meva família, amb els meus amics y sobre todo viajar. Volver poco a poco a la normalidad anterior, que tanto había echado de menos. Abrazarnos. ¿Os imagináis cuánto tiempo hace que no nos abrazamos? ¿Que no nos besamos? Volver a la normalidad.
una normalidad sin restricciones, sin condiciones, en definitiva, volver a ser libres. Me hace especial ilusión poder ver a las personas sonreír sin mascarilla y además poder abrazarnos. El poder recobrar una cierta normalidad, el poder salir, poder viajar, poder compartir y disfrutar de buenos momentos con la familia y con los amigos es lo que me haría más ilusión en estos momentos. Doncs el que em fa il·lusió és que desapareixi el coronavirus i que tots podem tornar a la nostra vida normal d'abans, viatjar, visitar la gent que estimem, anar amunt i avall, conèixer llocs nous. Això és el que em fa il·lusió. Valorar el que abans no valoràvem, que era aquests petits moments quotidians amb els amics, amb la família i, no sé, tots aquests momentets que abans doncs, no li donem tanta importància. Quan s'acabi, tornarem a la normalitat, però aleshores potser ens hauríem de plantejar quina és la normalitat que volem i com la volem. Perquè, clar, després de tot això, si no entrarem res de positiu, és que no, ni hem millorat com a societat ni és que hem après res. En un año tan difícil nos ilusiona sobre todo poder seguir aportando pequeñas brindas de color a todas nuestras vidas como llevamos haciendo desde hace casi 100 años. Me gustaría encontrarme en la entrada de urgencias con cero COVID. Em fa il·lusió pensar que al futur posarem la salut al centre i que seguirem pensant que la innovació és el camí per a poder millorar com a ciutadà o professional de la salut. Seguir treballant amb molta il·lusió i sobretot que hi hagi molta salut per tothom. Y nuestra gran ilusión de hoy en día es que vaya disminuyendo el COVID. El contacto con mis familiares, mis amigos, que es lo que tengo más ganas de recuperar y de dar un buen abrazo a mis seres más queridos. Pensar que dentro de poco vamos a poder volver a nuestra vida normal y vamos a poder disfrutar igual que antes de las cosas a lo mejor de las que nos reparábamos en el día a día. Que tengo muchas ganas de estar, disfrutar de mi familia como antes y poder ir de vacaciones. Una de les coses que més il·lusió em fa d'aquest any 2021 és que totes aquelles experiències que hem pogut heredar, tant positives com negatives, en aquest any 2020, ens serveixin una miqueta per ser millor persones, per ser millor societat, perquè a l'hora de tractar el món el tracten d'una manera diferent, tant els nostres companys com en tot l'entorn que ens rodeja. Espero, doncs, que totes aquelles experiències ens serveixin per ser, al final, millor societat, millor món i que puguem tenir un començament de segle una miqueta més esperançador del que hem tingut fins ara. Hola, sóc Philip Stanton. El que més m'il·lusiona és que esteu aquí en aquesta exposició i volia donar especialment les gràcies als treballadors essencials dels hospitals i de TMB per haver col·laborat en aquesta exposició. Moltes gràcies. Que portem un any, que ha estat un any molt dur realment, però que com a metges o professionals sanitaris hem donat el millor de nosaltres i que vull demanar a la societat que es comprometi, que tingui paciència perquè arribarà el moment en què això s'acabi, però que ens hem de protegir a nosaltres i sobretot a la nostra família, no? Que potser és el que més estimem. Per nosaltres igual ens creiem una mica immunes i poderosos, però tenim pares, fills i germans que els que volem protegir i per ells hem de tenir cura, hem de mantenir les normes que s'han establert i esperar perquè passarà. Jo estic convençuda que passarà. Quin és el camí de l'esperança? Ser solidaris. És un problema que és global i implica a tota la població i a tot el món. Y lo único que podemos hacer para avanzar en el camino de la esperanza es sonreírnos con dulzura, hacer bien las cosas, cada uno en su propio oficio y hacer el bien. Hem donat el millor de nosaltres i el nostre futur ha de passar per aquesta unitat. Crec que el camí a l'esperança és estar junts, compartir, cuidar-nos i estar tots a una. Per mi el camí de l'esperança és la vacunació, perquè crec que és la via principal per tornar a la normalitat abans de la pandèmia. Era molt emocionant veure com tots els professionals de l'hospital donàvem el millor de nosaltres mateixos i treballàvem en equip per curar i cuidar els nostres pacients i sempre que era possible les seves famílies. I aquest és el camí.
doncs, el camí cap a l'esperança que ens el marca la vacuna, que tots estem vacunats i que tots tinguem la immunitat. I, en fi, m'agradaria també un compromís polític perquè inverteixin en recerca i recursos sanitaris i que hi hagi una escolta activa a la ciutadania. Y para mí el camino de la esperanza es sin duda los más pequeños que nos han dado a todos una gran lección de civismo durante esta pandemia. Crec que tenim l'oportunitat de millorar com a societat i d'invertir més en la sanitat perquè ha quedat demostrat que sense sanitat no hi ha futur. I sense futur ja em diràs tu què ens espera. Potser una de les coses que podríem millorar seria com hem transmès la informació tots plegats. Com s'ha donat la informació sobre el que passava. El camino de la esperanza. Estar preparado para lo peor, pero pensar que va a suceder lo mejor y en cualquier caso siempre sacaremos algo positivo. La esperanza para el futuro, para mí, solo hay una de momento y es la vacunación. Ser conscients de lo que hem viscut. Per tant, intentar una miqueta anar pel camí correcte, si s'escau entre tots, poder-nos ajudar i reconduir les situacions i saber sortir airosos de tot això, no? I el camí de l'esperança és que tothom actuï no per seguir unes normes, sinó per ser conscients de realment per què ho fem. Posem-nos la mascareta.